Hola de nou. En l'última sessió d'avui vull intentar explicar uns conceptes que no són fàcils d'explicar a menys que hi hagin exemples, i exemples una mica llargs. Um, no canviarem massa el joc, potser afegirem només alguna cosa petita. Però aquests conceptes són importants que conegueu. Potser no tant per a fer-los servir vosaltres ara, que encara esteu començant a programar, sinó per a que sapigueu que existeixen. El primer concepte és el concepte d'interfície o interface. I el que vol dir interfície o interface és, si tu veus un tipus nou, un tipus de dades nou, per exemple RISC, pots veure quines coses es poden fer en RISC sense necessitat de conèixer tots els detalls? És com veure el tipus des de fora. No vull saber com està programat per dintre, sinó saber quines operacions pot fer. Això en C++ es sol programar així. Ara agafo tot el codi, el trec i el copio fora. L'estic copiant fora del RISC. I poso això per dir, ei, aquesta funció llegeix en realitat pertany a l'estruct RISC. Això ho faig amb totes les funcions. Aquesta és l'última, ja em sembla. Sí, això faig amb totes les funcions. I si faig això, en realitat, això no em compilaria. El que necessito fer és, dintre de l'estructura RISC, declarar les funcions. Aquesta és la diferència en C++ o molts llenguatges, entre declarar i definir. Declarar vol dir explicar que una cosa existeix. Definir vol dir explicar exactament què és. Ja estic, aquesta és l'última. Molt bé. Molt bé. Això és el que seria la interfície de l'estructura RISC. Quines operacions puc fer amb un RISC? I quines variables té el tipus RISC? I les variables s'han de declarar a dintre, les variables només es declaren. I ara necessito indentar el codi. És així, indent region. Molt bé, ja tinc el codi ben maco ara. Molt bé. Per tant, aquest és el primer concepte, el concepte d'interfície. La següent cosa que vull explicar és el concepte de header files, fitxers .h. Un cop tinc separat un codi entre la seva declaració i la seva definició, el que sol fer és posar el codi que és la declaració en un fitxer .h. Per exemple, aquest codi d'aquí de l'estruct el posaria en RISC.h. Vaja, pensava que això se m'havia intentat tot bé. Indent region. Ok. Indent region. Ara sí estem millor. Espero. Molt bé. Tornant aquí a dalt. Aquest codi d'aquí es posaria en un fitxer RISC.h i aquest codi d'aquí es posaria en un fitxer RISC.cc. Això té motius històrics. En el passat, quan la gent distribuïa programes, només passava els .hs. Programes, llibreries. Quan compraves una llibreria en algun lloc per a fer els teus programes, només compraves, et passaven només el codi .h i el codi CC se'l mantenien ocult, no te'l mostraven. La idea era que ells podien fer canvis en el codi intern sense que tu, que només veies la interfície, tinguessis que donar-te compte. Potser programaven que la funció escriu fos diferent, fos més maca, o algun altre codi. Potser es canviava la manera on es lluitava,
I tu, com que només tenies la mateixa interfície, no et donaves compte. La idea és que la interfície és el que et permetia programar aquest programa sense necessitat de les coses concretes. Mentre només crides a llegeix, finalitzat, escriu i llegeix i executa comanda, com està programat la resta, potser no t'importava massa. Aquest és el motiu històric. Avui en dia encara es fa servir així, es separa sempre la declaració de la definició en C++. No trencaré ara i ho posaré en distints fitxers perquè hauria de compilar-ho plegat i hauria d'explicar més coses que no tinc massa temps i potser no són massa interessants en aquest punt. La següent cosa que vull fer és explicar la diferència entre public i private. Si miro en aquest codi, private, public and private, veig el risc i veig que el risc fa llegeix, finalitzat, escriu i llegeix i executa comanda. Aquestes són les 4 úniques funcions o mètodes que crido del risc. I això és el que dic que és la part pública. Llegeix, escriu, finalitzat i llegeix i executa comanda. Aquesta és la part pública del risc. I l'altra part la marco com a private, privada. Això vol dir que són coses que existeixen, el tipus risc d'aquestes coses, però no està pensat que des de fora, des del main, les pugui fer servir. Quin interès té amagar coses? Té l'interès que quan jo miro el codi de risc, aquestes són les úniques coses que des de fora es cridaran. Jo podria agafar el codi del risc i canviar aquestes coses sense por que qualsevol altre fitxer, com per exemple el main o qualsevol altre programa que faci servir el risc, l'hagi de tornar a canviar o hagi d'anar al seu codi i canviar els noms de les coses. Quan feu els vostres programes, això no té massa importància. A mesura que els vostres programes creixen de mida i compartiu codi amb altra gent, definir què és lo públic i lo privat es fa més i més important. Molt bé. Ja que estem aquí, deixem que parli d'una cosa més, que és struct i class. En C++, struct i class és essencialment el mateix, amb només una diferència molt mínima. Class són pensats per estructures grans que tenen mètodes i tenen variables i altres mètodes privats. Són coses una mica més peludes que no està pensat que des de fora accedeixi a les coses. I class vol dir simplement és un tipus, com un struct, només que per defecte les seves coses són private. Si intentés compilar això no em funcionaria, perquè aquí estic dient que aquests mètodes d'aquí són private, així és com funciona la class. Per tant, haig de posar la paraula public aquí per fer que aquests mètodes siguin públics i private aquí, per fer que aquests mètodes siguin privats. Molt bé. Ja està. Això és el que hi ha en public, private i struct i class. No hi ha res més. Deixeu-me que compili perquè em sembla que es queixarà d'una cosa. A veure si tinc raó. Main.cc. No. Perfecte. Ho tenia bé. Molt bé. He explicat aquestes coses que són d'organització de codi. País i jugador ho deixaré tot públic. De fet, és millor que sigui tot públic perquè des de fora estic accedint un munt de vegades a aquestes variables. Si pel que fos volgués aquestes variables no es poguessin accedir, podria fer que país fos una classe o marcar simplement les variables privades. Per això en aquest joc potser no fa massa falta. És normal que tipus de dades com aquestes en C++ es defineixen públiques perquè són bàsicament contenidors de dades. I que tipus de dades més complicats es defineixen privats. Es defineixen com a classe. Molt bé. Una cosa més que vull explicar. Lifetime i Lexical Scope. Això potser ho he explicat una mica abans mentre feia el joc. Potser ho he passat per alt. Però és un concepte molt important en C++. La idea en C++ és quan defineixo una variable, fins quan viu aquesta variable? Per exemple,
Aquí estic creant una variable risc. Fins quan viu aquesta variable risc? Estic fent crides. Pot desaparèixer enmig del programa? Es pot acabar la memòria i el programa treure-me-la? Existeixen per sempre? La norma en C++ del lifetime és el que es diu lexical scope. I la idea és aquesta. Quan tens una variable, la variable té un nom. I aquest nom val dintre d'unes claus. Mentre puguis nombrar la variable, mentre la variable estigui dintre de les claus en la qual s'ha definit, la variable no només la pots nombrar, sinó que se't garanteix que existeix. No la perdràs i ja està. I no pots nombrar-la fora d'aquesta variable. Un cop surtis fora del lloc on l'has creada, la variable desapareix. Serà destruïda, la memòria serà alliberada, ja no pots treballar amb ella. La qual cosa per vosaltres té sentit, perquè si el nom deixa de tenir sentit fora de les claus, és normal que la variable deixi de tenir sentit. Aquesta idea de que les variables viuen en les claus en les quals s'han creades és el que em permet fer codi com aquest. En aquest codi hi ha aquestes claus i tinc from i to. La variable from i to es crea quan arribo aquí, avança tot aquest programa i quan arriba a aquestes claus, la variable from i to desapareixen, es destrueixen. Per aquest motiu puc posar una variable from i to aquí i més amunt, que hi ha una altra if, puc tenir aquesta altra variable from i to. Tenen el mateix nom, però són variables distintes. De fet, cada vegada que executo aquesta funció, llegeix i executa comanda, estic creant noves variables. Aquesta variable string ordre l'estic creant una vegada que executo, llegeix i executa comanda, i l'estic destruint quan surto de la funció. Això és el que passa amb les variables que creo dintre dels programes i necessito explicar què passen amb aquestes variables. Aquestes variables estan definides dintre de les claus del tipus risc i la idea és cada vegada que creï una variable de tipus risc es crearan aquestes 4 variables. Es crearà una variable torn, que valdrà 0, es crearà un vector de jugadors, un vector de països i un vector de strings. Els vectors existiran, però estaran buits. Necessitaré fer resize per posar-li més coses a dintre. Aquest és el concepte de lifetime que hi ha de les variables. Es creen dintre de claus i existeixen sempre que existeixin les seves claus, el seu contenidor. En aquest cas, aquestes variables, aquests membres, quan el tipus risc es destrueix, quan arribi a aquesta clau i el tipus risc es destrueix, les variables que estan a dintre, els jugadors i els països i el torn, també es destruiran. En aquest cas no importa, aquest és el final del programa. L'única excepció o l'única cosa que hi ha una mica distint és que, bé, un jugador és un vector de jugadors. Hi ha molts jugadors aquí dintre. Quan es creen i es destrueixen aquests jugadors? Aquests jugadors no tenen nom propi. I les normes de crear-los i destruir-los ja depèn de com està implementat, programat el vector. I el vector funciona en que quan tu fas un resize es creen n jugadors a dintre i en el moment en què aquests n jugadors es creen és quan es reserva memòria per les variables d'aquests jugadors, l'string nom i el char symbol. Hi ha maneres de destruir els continguts del vector, podries fer un resize a 0, però si no, quan el risc es destrueix, al final del programa, aquestes variables també es destrueixen i en particular el vector, quan es destrueix, també destrueix els jugadors que té a dintre. No parla massa d'això més, però que sapigueu que hi ha aquest concepte de construir i destruir variables. De vegades la gent necessita crear parts del programa que inicialitzin risc. Això s'anomena un constructor.
i això s'anomena un destructor. I té aquesta sintaxi estranya. No retorna res i s'anomenen de la mateixa manera que la classe risc. Ara aquí faré un constructor molt senzill i aquest és un destructor molt senzill. Si faig això, el codi també m'hauria de compilar. Sí? I quan executi el programa, quan es crea el risc, hauria d'aparèixer hola. I quan la partida acaba, quan la partida finalitza correctament, al final de tot hauria d'aparèixer adeu. Ara no ho mirarem, ho mirarem una mica més tard, quan estigui provant altres coses. Molt bé, per tant, he explicat la idea de lifetime, lexical scope i també la part de constructors i destructors, que té a veure amb el lifetime. Molt bé, què més vull fer? Vull explicar, gairebé per acabar, una cosa una mica curiosa que té el C++ i potser us mossegarà. I ara és el moment d'explicar-ho i fer un codi que tenia lleig aquí, agafar i corregir-lo, que no m'agrada massa. És la idea dels operators, que és una propietat que té el C++, on la qual pots dir que certs símbols tenen un significat distint del normal. L'exemple més clar és aquest símbol. Aquest símbol històricament en C o en C++ tenia un significat distint, però encara el té. El que passa és que s'ha programat que, quan trobis un sein i quan trobes una string, aquest símbol ja no té el significat que tenia abans, que volia dir agafar uns bits i córrer-los una direcció a la dreta. Ara té un nou significat que vol dir llegeix. Llegeix l'string a partir del sein. Aquest sein és una variable d'un tipus i el tipus és iString. El cout és una altra variable d'un altre tipus, el tipus és ostream. El que faré ara és, en lloc de tenir aquesta funció llegeix, em programaré... És una mica enrebaçat, però es fa ostream operator... Perdó, vull fer el sein. L'anomenaré in i ara poso un jugador. I hi ha uns símbols aquí una mica estranys, aquestes referències. Això s'anomena referència. I el que vol dir referència és que no reps una còpia de les dades, sinó que reps la dada de debò. Això és una mica enrebaçat, però té a veure amb que en C++, quan estàs programant una funció i reps una variable, per exemple un char C, no estàs rebent el char C original que t'han passat, estàs rebent una còpia. Quan es programen funcions, sempre el C++ d'amagat està passant còpies de les dades i no variables de debò. El motiu és, desgraciadament, així és com funciona el C++. Això està pensat per a que puguis escriure país 12. 12 no és... Perdó, país... Posem F. F no és una variable, és un valor. I aquesta F és el que es posa aquí a C. Si ara agafo i faig char W i el passo aquí, quan rebo aquí el char C, aquest char W, en realitat no estic rebent la variable original W, sinó que estic rebent el valor F. Això és el que vull dir pel que es fa una còpia. Rebo el valor. Si aquí més endavant faig C és igual a algo i la canvio, i aquí escrivís la variable, de nou m'escriuria la F. No m'escriuria aquesta E que estic intentant canviar aquí. Deixa'm que ho posi al principi per a que quedi més clar. El motiu és que quan poso char C no estic rebent la W, la variable W, sinó el seu valor, el seu contingut. Si en canvi hagués programat això, hagués posat una referència, ara sí estic rebent la variable de debò
I per tant, quan escrigui aquest cout, en lloc d'una F, m'escriuria una E, perquè estaria canviant la variable de debò. L'única diferència és que quan programa això ja no és vàlid. Aquí està esperant una variable de debò i li estic passant un valor. Espero que això no hagi estat molt confús, però tot això és per dir que en aquesta funció no volem, estem llegint i quan estem llegint i quan estem llegint les dades, de fet modificarem l'istream i modificarem el jugador. I jugador.nom, jugador.símbol. Desgraciadament en C++ aquests operadors s'han de definir fora de l'estruct, no puc definir-los com a mètode. Però ja està, aquesta és la idea. I ara ja no tinc la funció llegeix. Si ho he fet bé, vol dir que quan estic llegint un jugador, a veure, en algun lloc has de llegir jugadors, país, llegeix, aquí estic llegint jugadors, ja no necessito fer això. Això m'hauria de funcionar ara. Vaig a veure. Ops, em diu que haig de retornar alguna cosa? Sí, és cert. Quan es defineixen aquests operadors és important retornar l'int que he rebut. El motiu és que quan estic fent una crida d'aquesta mena, això pel C++ és agafa un d'aquests streams, agafa-li les dades i llegeix-les, i el resultat és un altre istream. L'istream canviat. I per tant agafes aquest istream, li passes a aquest jugador símbol o llegeixes, el resultat és un altre istream i aquest és el que vull retornar. Molt bé. I ara faré exactament el mateix amb l'altra funció, amb aquest llegeix. La trec d'aquí, istream operator istream in, i això era un país. País return in. Ara és un país, haig de posar-li tots aquests símbols pertanyen a país. País nom, país veïns, país nom fàbriques, país jugador. I això ho trenco. I faré l'última, el llegeix aquí. Aquest llegeix també la trec. La posaré aquí. Sí, en realitat no necessito treure-la, només necessito agafar aquest llegeix i dir, no, això ara és un istream operator istream in i rebo un risc. I en poso sein, només necessito posar l'in. In aquest països llegeix és països. Molt bé, i ara tinc fet això i ara això no em compilarà. Anem a veure. Bueno, no em compila per altres problemes. Anem a veure de què es queixa. Jugadors was not declared in this scope. Sí, quan estic llegint necessito dir que els jugadors pertanyen al risc mapa. Molt bé. Compilo. Es queixa de cara de més coses? Sí, això és el que volia dir. Aquesta funció l'he programada fora
però quan es programa fora hi ha moltes coses que són privades que no es poden accedir. A més m'he deixat un punt i coma. Private, private. Tot private. I a més em deixo el retorn. La part de deixar-me el retorn és fàcil. Però la part del private és més complicada. Aquestes funcions d'IceStream només es poden programar fora de la classe. I la manera en què això es fa és una mica estranya en C++. Es declara el que es diu un friend. A veure si això compila. Deixo el punt i coma i la funció llegeix. Vale, perfecte. Per tant, compila. Un friend és una manera que es té de trencar el que volen dir les coses privades. Quan defineixes que una cosa són públiques o privades, pots dir, hi ha una excepció. Quan algú defineixi un operador bla bla i stream amb aquestes propietats, això és tracta'l com a públic. Tracta'l com si fos un amic. I aquest és el que vol dir la paraula friend. Coses com aquestes són els motius pels quals suggereixo que la gent, quan programi programes grans al principi, no feu públic, no feu privat, no feu classes, no feu coses complicades, quedeu en les coses senzilles, perquè si no tot això és més difícil d'arreglar o d'entendre. Quan es fan programes més grans, sens dubte, ho heu d'entendre. Tot això és perquè ara em faltava el llegeix. Vale. I ara això hauria de compilar. Sempre el punt i coma que em deixo. Risc, països. Aquí. Molt bé. Això està fent una mica massa llarg aquest vídeo, però ja que estic aquí vull acabar el joc i fer l'última cosa que volia fer, que és que em molestava molt la idea de tenir que copiar el text i posar-lo. Per tant, vull intentar arreglar aquesta part. Vull que el text es llegeixi, l'entrada es llegeixi des d'un fitxer. I la manera en què faig això és, gràcies a que he fet servir aquests IceStreams, vull poder separar la llegida, sí, de les altres llegeix i executa comanda. Escriu pel cout, llegeix i executa comanda, llegeix i escriu pel cout, està bé, però la partida risc com comença? No vull fer-ho des del sein, sinó que vull fer-ho des d'un altre lloc. I aquí hi ha la comanda, el tipus ifstream, és std fstream, però els stds els traiem, que és obrir un fitxer. I aquesta comanda obre un fitxer i el tracta, el transforma com si fos un sein. I ara puc agafar d'aquest fitxer i puc llegir directament un risc. La resta del joc es farà normalment per l'entrada, sein i el cout. Per a que això funcioni, haig d'anar amunt de tot. I si no m'equivoco, haig de fer fstream? Vaig a veure. Sí. Per tant, si no estic equivocat, ara a l'executar el main, ja em comença la partida normalment. I de fet, veieu aquí la part de l'hola? Vaig a fer que un dels jugadors guanyi del tot. Per exemple, Salvador ara té 20 soldats, per tant, mou de la E a la H 5. Mou... no puc fer mou, haig de fer ataca. Ataca de la E a la H, em posem amb 18 soldats. Ataca de la H a la Q amb 17 soldats. Ataca de la Q a la R amb només 4 soldats. Vale? Ataca de la Q a la P amb 12 soldats. Ataca de la P a la O amb 11 soldats. I ara anem a veure si amb aquest torn puc acabar la partida. Ataca de la O a la N amb 10 soldats. No, sí he acabat.
adeu, he conquerit, s'ha acabat el joc, i si us fixeu, l'adeu és la cosa que s'ha posat al final del programa, fins i tot encara que al resta del meu codi. El codi acabava així, el risc escriu, aquest adeu que s'ha posat aquí és degut al destructor del risc. I ja està. Em sembla que eren totes les coses que volia explicar. Fins i tot he pogut explicar una mica què és el que eren les referències. Passar paràmetres per referència. No sé si ho veieu, però d'aquí a agafar que el joc tingui més coses, com per exemple fer un save o un load, no hi ha massa diferència, no hi ha massa distància. Només necessito poder agafar i escriure coses en arxius i segur que no us sorprèn que això s'anomena com off-stream. L'última cosa, sí, així ràpid que puc explicar és, si heu estat atents, veureu que hi ha una diferència entre if-stream i el is-stream aquí. El motiu és que is-stream és una classe pare de if-stream. Hi ha moltes coses que són if-i-streams. L'if-stream és una d'elles, el cin, que és una variable, és una altra d'elles. I quan programes funcions com aquesta, que reben un i-stream, en realitat estàs programant mètodes que serveixen per tots ells. No vull entrar aquí, això té a veure amb herència, que és una cosa que teniu que intentar evitar tant com pugueu, fins que tingueu més pràctica. Molt bé, doncs ho deixo per aquí avui. Aquest vídeo ha estat força llarg, ho sento. Vinga, adeu.